allá. Es que la presó es el únic edifici que hi ha, públic, que no té salida d'emergència. Estàs ahí como encerrado. Gavi, Popó, Miliki, Berlín, Seguichan. ¡Globitos! ¿Te agradan los globitos, Denis? Sí, pues cómetelo. Vamos a hacer lo aro en forma de Y, La cola de la Y y los dos cuernos. Y, la letra de llamar. Y purifican. Por aplaudiment, per amor. Senyores i senyors, l'espectacle és a punt de començar. Ocupin els seus seients, desconnectin els seus telèfons mòbils i, donat el caràcter dels seus integrants, vigilin, si us plau, les seves pertinences en tot moment. No els donin res encara que els hi ho demanin. I, sobretot, no se'n refiïn.
no són el que semblen. Necessitem un voluntari! Tu no, té que ser algú del públic. ¡Un voluntari del públic! No, mi amor, tiene que ser una persona, ¿vale? A ver, vamos a ver. ¡Zas en toda la boca!